Bona tarda. La crisi ja està afectant a més de 4 milions de persones. La reunió que hem tingut al govern amb els sindicats no ha fet més que preocupació. La roda econòmica s'atura a poc a poc. Els rics se mantenen, els pobres més ho són. Polítics se barallen, no cerquen solucions. Mentrestant, perdent la feina, les prestacions. Això és crisi. Això és crisi. Això és crisi. I res no pot. Dels diners i mos foten cada dia en les seves comissions. Les famílies pateixen l'especulació d'un habitatge UPO. Això és crisi. Això és crisi. Això és crisi. I res no podem fer. Això és crisi, i res no podem fer. Això és crisi, això és crisi.